Bona nit a tothom. Vull agrair-vos la vostra assistència a un acte en un moment tan decisiu per al nostre país com és este. I permeteu-me també que agraïsca molt vivament la presència d'Oriol Junqueras, president d'Esquerra Republicana, i també de Lluís Salvador, diputat per les Terres de l'Ebre al Parlament de Catalunya, que en un dia com avui, justet avui, fa 83 anys, a Barcelona, a Sants, se fundava Esquerra Republicana. Per tant, és una manera molt bonica de celebrar aquest aniversari. Per tant, us agraïm que ens acompanyeu en aquest acte aquí al Alcanar. Oriol ja ho coneix, perquè també té vinculacions, i Lluís, i no cal ni dir-ho, que coneixeu perfectament que al Alcanar no som frontera de res, aquí no comença ni acaba res, que cada dia, el nostre viure de cada dia, copsem que som la cruïlla dels països catalans i que ens sentim perfectament compromesos en la nostra nació catalana. Jo penso que no us faré cap descobriment si us dic que tots, o pràcticament tots, estem convençuts que iniciem la campanya de la nostra vida. Això fa ben poc era inimaginable i que aquesta oportunitat única l'hem d'aprofitar i el proper 9 de novembre l'hem de culminar en un esclat de felicitat. Si us fixeu, aquesta és una campanya basada en els valors democràtics, basada en l'acte més elemental i més senzill de la democràcia, com és el fet de votar. Per tant, per això porta aquest nom de votar és democràcia. I per això és una qüestió de tots els demòcrates. Això és una qüestió de país que s'escapa de la lògica de partits perquè va més enllà, és molt més obert i no és un tema ni d'uns ni d'uns altres. En tot cas, és una qüestió de la gent, de la força de la gent, de la força de la voluntat de la gent i de la força del vot de la gent. I de la força d'aquestes èlits dominants que tenim a l'estat espanyol que no ens deixen votar, que no volen que votem. I, com votar és democràcia, per això pensem que ha de decidir la gent. Hem de permetre, hem de fer possible que poguéssim votar i hem de tothom poder expressar el que sentim i ha de ser el resultat que surti de les urnes el que decidim. Per tant, qui ens digui, han de ser les urnes, qui ens diguen si volem construir un país nou per als nostres fills, per als nostres nets, integrador, socialment just, avançat, lliure de les càrregues que suposen aquests 300 anys de dependència o de supeditació en aquests règims centralistes, jacobins, radials, de pèssima, quan no nul·la qualitat democràtica. I si us fixeu, ja veieu que estats de la tradició democràtica del Canadà o del Regne Unit han viscut o estan vivint processos similars i ho estan vivint i ho han viscut en normalitat. No passa això al nostre estat, en el qual les èlites d'aquest estat espanyol, que se vol a si mateix monolític, monolingüe, monocultural, plantegen sense cap mena de rumor tot tipus de rebuig i d'oposició. És l'oportunitat que tenim en aquest procés per deixar atrás l'espoli fiscal, per deixar atrás l'espoli fluvial, aquí a les Terres ho sabem bé, digues pla hidrològic o digues pla de conca. El tema del Càstor està clar que en un estat d'atràs segurament tindríem més capacitat de plantejar una oposició, la possibilitat de fer polítiques socials que ara són o insuficients o inexistents. Veiem aquesta tendència privatitzadora que sense cap mena de rubor deixa sectors claus de l'estat del benestar en mans del mercat, com són la salut o l'ensenyament, etcètera. I això ho diem perquè el que està clar que no volem la independència per fer més de lo mateix, per repetir els estigmes ni els tics d'aquest estat espanyol. No pretenem una Catalunya independent per repetir aquest esquema d'una monarquia en corrupció, en drets cívics i socials que cada vegada estan més retallats i que en compte d'anar-nos apropant cap a Europa, el que fan és que ens allunyen cada vegada més. I és també que tenim una oportunitat de fundar un nou país, de que tots i cada un de nosaltres poguéssim ser els membres fundadors
d'una nova república catalana organitzada en valors nous, en valors republicans com són la llibertat, la justícia, la comunitat d'interessos i una república catalana que estigui integrada per ciutadans lliures i iguals. Així que encetem aquesta campanya de votar és democràcia, que ara, més que mai, és transcendent per al país. Hem de convèncer el nostre entorn, els nostres veïns, amics, companys, que votar és democràcia i que acceptarem el que surti de les urnes perquè som demòcrates. I per això ens cal focalitzar en totes aquelles persones que no són independentistes, que perquè dubten, perquè tenen temor, perquè els falta millor aquella espenta, però que sí que són demòcrates i que, per tant, si són demòcrates, són dels nostres. Perquè els nostres són els demòcrates, els que volen votar i deixen votar, el que sigui, però volen i deixen votar. Per tant, hem d'ajudar a aquests companys, a aquests amics que encara no ho tenen clar, per les raons que siguin, els hem d'explicar, els hem de donar arguments per a que puguem fer aquest pas i el dia 9 de novembre puguem votar. Perquè el que està clar és que l'estat espanyol ens està portant a una encreuada que no hi ha terme mig. O ens assimilem i som una regió més d'Espanya o guanyem la independència. No hi ha una altra situació intermitja. I, per tant, tenim la necessitat d'explicar a tothom que cal superar l'actual marc que tenim si volem preservar la nostra llengua, la nostra cultura, el nostre tarannà o, senzillament, si el que volem és millorar la qualitat de vida dels nostres conciutadans. Per tant, ara és hora de ser intel·ligents. I si us fixeu, des de l'estat espanyol han hagut agressions al sistema de la immersió a l'escola, que ha estat un sistema modèlic, que ha integrat un país que en un moment donat era complicat per tota la migració que va haver. Si us fixeu i escolteu determinades tertúlies, no paren de parlar de fractura social. El que està clar és que estan intentant trencar allò més preuat i més valuós que tenim en aquest país, que és la cohesió social. És allò que ens fa ser poble. I volen que entrem en confrontacions internes, volen que entrem en confrontacions entre nosaltres. I per això diuen mentires, difamen, però el que no hem de fer és caure en el parany. El que sí que hem de fer és aconseguir votar el 9 de novembre, perquè som demòcrates i volem la democràcia. Perquè nosaltres, tots els que estem aquí, el que està clar que ens agrada dirimir les coses en el vot, dirimir les coses a les urnes i acceptar els resultats. Altres, en canvi, prefereixen utilitzar altres sistemes i fins i tot utilitzen mètodes bruts que a vegades fan gratuïtament, fan mal a les persones. Estos que fan això haurien de mirar el que han fet ells, els seus antecessors, quan han governat. I si tinguessin, només que tinguessin una mica més de vergonya, se'n guanyarien molt i prou de parlar de corrupció o de malbaratament de diners. La gent d'Esquerra, d'Alcanar, som gent compromesa i honesta, sabem que el temps posa les coses al seu lloc, que la veritat s'acaba imposant i que no ofèn ni embruta qui vol, sinó qui pot. Així que davant de les mentires i difamacions que pugui fer l'estat espanyol contra tots aquells que volem que se celebre la consulta, des d'aquí recomanaríem de respondre tal com fem la gent d'Esquerra d'Alcanar, que és seguir treballant per fer avançar el poble sense caure en aquestes provocacions, perquè tenim la consciència tranquil·la, les mans netes i el suport d'un bon grapat de cananeus i cananeves, de casencs i casenques que volen que treballem per fer un poble cada dia millor. I això és el que hem de fer. Això és el que hem de fer davant de la consulta, treballar per poder votar el dia 9 de novembre. Jo, per acabar, vull repetir el meu agraïment per la vostra assistència i permetiu-me que us encoratge a que entre tots plegats puguem fer possible aquest somni, que aquest somni se faci realitat i que
els nostres fills i els nostres nets puguen viure a les Ítaques. Està clar que Cavafis diu allò que has de procurar que el camí sigui llarg, però jo estic convençut que Cavafis diria que 300 anys ja són anys i que, per tant, ja toca arribar als Ítaques. Finalment, agraeixo molt sincerament i molt vivament la companyia de Lluís i d'Oriol, que és una bona manera de celebrar aquest aniversari, i també vull agrair sobretot la fermesa d'Oriol Junqueras. Està clar que estem en un procés que l'ha endegat la societat civil, que després d'una sèrie de motius, com la sentència del Tribunal Constitucional, etc., la societat catalana ha dit que ja n'hi ha prou, la societat catalana s'ha mobilitzat, és un procés que ve de baix cap a dalt, això està clar, però que també està clar que sense la fermesa d'una persona com Oriol Junqueras, el mapa polític català no estaria on està. Per tant, Oriol, moltíssimes gràcies per la teva fermesa. Bé, bona nit. Intentaré no allargar-me gaire perquè són falles i d'aquí un rato alguns igual vos voleu allargar Vinaròs, i també perquè l'Oriol és la persona que segurament tots espereu de sentir i per tant intentaré ser el més sintètic possible. Avui estem aquí a parlar del procés, a parlar de la consulta, a parlar de com hem de fer este camí històric i esperem que sigui el més curt possible cap a la independència del nostre país. Però abans de començar voldria fer referència una mica també a una referència que l'Alfons ha fet ara en acabar el seu Parlament, a una situació interna aquí a l'Ajuntament d'Alcanar i que d'alguna manera els que ens considerem amics i molt amics de l'Alfons, no només de l'alcalde d'Alcanar sinó de l'Alfons, evidentment ens preocupa i ens ocupa d'una forma transcendent. I el fet de ser amic, i ho reconec, fa que el que pugui dir té un punt de poca objectivitat, però també per altra banda també té un punt del que dic, ho dic en consciència, perquè el conec i el conec prou bé, i quan dic que el conec prou bé vol dir que el conec molt, molt, molt bé, i segurament en política i una mica l'experiència que portem a les esquenes ja te dona una certa prudència en moltes coses i al final acabes posant la mà al foc per moltes persones, per molt poques persones, però en aquest cas és de les persones que posaria no només la mà, posaria el coll, no només al foc, sinó on calgués per la seva honestedat i per la seva honradesa, i segurament que molta de la gent que sou aquí, que el coneixeu bé, també faríeu exactament el mateix. En tot cas, i per anar-hi una mica a posar damunt de la taula algunes idees. Estem en aquests moments en un procés de cara a la independència del nostre país, que el que és l'objectiu de tots plegats és ampliar la base, és sumar, és convèncer cada vegada més gent, ho comentava l'Alfons, és convèncer aquells indecisos. I en tot cas, aquest convenciment l'hem d'aconseguir llançant idees clares que permetin generar il·lusió, que permetin generar confiança i que permetin anar trencant en les incerteses que és lògic i normal que molta de la nostra gent, que molts dels catalans i les catalanes tenen en aquests moments sobre el procés. I la primera incertesa que hem de trencar i la primera confiança que hem de reforçar és que el dia 9 de novembre votarem. I em sembla que la majoria dels que sou aquí feu cara d'estar convençuts del que votarem. Però en tot cas deixeu-me fer una petita enquesta dels que som aquí. Quants creieu, aixequeu la mà, aquells que creieu que el 9 de novembre votarem, que tindrem l'oportunitat de fer el referèndum? Bueno, al revés, quants creieu que no? Bueno, anem bé. Fa 3 mesos, quan fèiem aquesta pregunta en aquests actes, la gran majoria de gent aixecava la mà amb molts de dubtes i pensant que el 9 de novembre no votaríem. El 12 de desembre, quan fixem la data i la pregunta de forma àmpliament col·legiada i d'una forma absolutament unànime al nostre país, això fa que molta de la nostra gent guanya confiança i té cada vegada més clar que el 9 de novembre votarem. Però hem de tindre clar que només votarem si ens ho creiem, si fiquem fermesa, si fiquem convicció i si ho fem sense dubtes
i és importantíssim de que no tinguem dubtes, de que no reconeguem dubtes ni a casa, en la parella, ni al llit, a cap banda. No podem manifestar dubtes de que el 9 de novembre votarem i hem de generar aquesta confiança en el procés i és fonamental que hi tinguem present que allò que anem a fer per a nosaltres és la primera vegada que ho anem a fer. Em sembla que, excepte potser el tio Fermín, que ja porta uns quants anys de mili, la majoria dels que som aquí mai hem fet el que anem a fer. I per tant és normal que hi tinguem dubtes, que hi tinguem incerteses, però és important també que transmetem a la nostra gent que allò que anem a fer ho ha fet moltíssima gent abans que nosaltres. En aquests moments, descontem Crimea, s'han portat a terme 32 referèndums d'autodeterminació per la independència de països arreu del món. Se va començar el 1846, ja ha plogut al mig de l'Àfrica, a Libèria, i els últims van ser el 2012 a Puerto Rico, al mig de la principal potència a nivell mundial. En aquests pràcticament 200 anys que s'han produït entre un referèndum i l'altre s'han portat a terme 32 referèndums des de Noruega, Islàndia, i el 18 de setembre se portarà a terme a Escòcia i després a Catalunya. Per tant, és un procés ordinari, habitual. Ningú pot pretendre que si s'ha votat al mig de l'Àfrica al segle XIX i s'ha votat a la principal potència mundial com és els Estats Units, a Europa al segle XXI no podrem votar. També és relativament habitual el fet de crear un nou estat independent. Durant el segle XX, entre el segle XX i el que portem del segle XXI, s'han generat a nivell d'Europa 27 nous estats. I dels últims 400 anys, de dins d'aquell famós imperi espanyol, s'han generat 22 nous estats. Per tant, això que estem a fer és normal que sigui un camí que ens sembli complex, un camí que ens sembli incert, però escolteu, a nivell mundial és un camí que s'ha recorregut en multitud d'ocasions i la gran majoria de vegades ha acabat bé. La gran majoria de vegades ha comportat un nou estat i ha comportat que la gent ha tingut l'absoluta certesa que allò que ha fet li ha generat un estat millor que el que tenia anteriorment. Ningú ha volgut tirar marxa enrere i, per tant, esperem que si a tot arreu ha anat bé, a tot arreu s'ha acabat guanyant, no serem nosaltres els primers que perdrem. Per tant, confiança en allò que estem fent, en allò que estem portant entre mans i no tinguem dubtes de que el procés acabarà bé. I votarem perquè és un procés que surt de la força de la gent, de la voluntat de la gent, surt de la manifestació del juliol del 2010, organitzada per Òmnium, després de la sentència del Tribunal Constitucional, de les manifestacions que s'han portat a terme a les dues últimes diades, i és una força que s'ha manifestat i que és absolutament imparable. Tenim en aquests moments el suport de 2/3 dels parlamentaris del Parlament de Catalunya. Els canvis transcendents importants als països, hi ha la convenció a nivell internacional que s'han d'implementar per una majoria molt qualificada de 2/3, 90 diputats en el cas del Parlament de Catalunya. Per tant, tenim la força, la convicció i la voluntat de la majoria dels nostres ciutadans i tenim també la majoria parlamentària suficient per a portar a terme un canvi tan substancial i tan important com el que estem plantejant. Ningú pot negar a un poble que té molt clar què és el que vol que acabi aconseguint-ho. Confiança també en el futur, en el procés, però també en el futur. Alguns aquests dies, avui mateix el Rajoy intentava transmetre aquestes incerteses, aprofundir en les incerteses de que la Catalunya independent serem pobres com a rates i que estirem fora de la Unió Europea i fora del sistema solar. I em sembla que els números són fàcils d'entendre. La batalla econòmica la tenim guanyada. Catalunya paguem 61.000 milions d'euros en impostos l'any 2012 i el pressupost que disposa la Generalitat són 30.000 milions d'euros. Entre 60.000 i 30.000 milions d'euros és obvi que hi ha una diferència substancial, que hi ha una diferència importantíssima que de ben segur farà que la Catalunya independent tingui una viabilitat econòmica molt clara. Però al final sentirem opinions blanques, opinions negres, opinions grises, però en definitiva el que ens ha de donar confiança i seguretat són les xifres. I les xifres que en aquests moments ja podem posar damunt de la taula, que és el balanç del 2013, que és allò que ha passat durant el 2013, ens diuen d'una forma molt clara i molt incontestable que l'economia catalana no s'arronsa.
estem malament, el país està fatal, però si intentem portar a terme una certa comparació de com està evolucionant l'economia catalana durant el 2013, en ple procés cap a la independència, que alguns diuen que això acollonís els inversors, que acollonís a les empreses, si ho comparem el que ha passat a Catalunya durant el 2013 i el que ha passat a Espanya, en unes quantes xifres molt clares. A Catalunya, la població activa 2013 ha pujat en 53.000 llocs de treball. A Espanya, durant el mateix període, ha caigut 252.000 llocs de treball. Si el que diu el Rajoy fos mínimament cert, això hauria sigut al revés. A Catalunya l'economia s'hagués arronsat i haguéssim perdut població activa i a l'estat espanyol haguessin quedat igual, perquè evidentment això no els afectaria, però en tot cas l'evidència de que l'economia catalana no s'arronsa davant del procés és clara en els números. És clara quan batem els rècords de tota la història recent en turisme internacional. A Catalunya hem superat ja els 15 milions de visitants internacionals durant el 2013, hem batut rècords en inversió estrangera, en inversió no financera, que s'ha incrementat en un 42% durant el 2013, i també l'aeroport del Prat ha batut rècords de passatgers internacionals. Insistixo, el país està cardat. No vull dir això que el país estigui bé, però el que també és clar és que les xifres són clares de que el procés no està arronsant a l'economia, tot el contrari. La gent percep il·lusió al país i percep un futur millor que el que tenim en aquests moments. Un altre element que em sembla que és transcendent posar-hi en evidència: la fàbrica d'independentistes millor que al món és el Partit Popular. I el millor que podem fer és explicar... El millor que podem fer és explicar allò que ens ofereixen. És explicar allò que cada Consell de Ministres, cada divendres, el Partit Popular ens ofereix per al futur. I hem de també transmetre a la gent, a aquells que tinguen dubtes, que l'alternativa al sí, l'alternativa a la independència no és quedar-nos com estem. Que ningú s'ho pense. L'alternativa a la independència és fer 30 anys enrere. És la involució democràtica, és la involució social, és la involució econòmica per al nostre país. I cada divendres ho veiem al Consell de Ministres. Quan no és la llei de l'avortament, és la reforma laboral, i quan no és la reforma de les administracions locals, quan no és la llei Wert, quan no ens prohibeixen tenir uns números per a calcular les balances fiscals, cada divendres ens expliquen quin és el futur que volen per al nostre país. I aquí les Terres de l'Ebre ho coneixem perfectament, ens van explicant quin futur volen per a nosaltres, que és el Castor, que és tornar-hi altra vegada, una vegada més, al pla hidrològic nacional, és tornar-hi a tornar a buidar el nostre riu. Abans ho explicava Alfons, ne som plenament conscients que només podrem defensar aquest territori de càstors, només podrem defensar aquest territori de plans hidrològics si disposem de les eines d'un estat, de les eines que ens permetin d'igual a igual defensar els interessos de les Terres de l'Ebre. Totes aquestes certeses les hem de contrastar en tot allò que ens ha vingut oferint i les hem d'evidenciar. Els 16.000 milions d'euros d'espoli fiscal. Hi ha una altra dada que em sembla que és molt important. Paguem els catalans el 19,5% dels ingressos, si descomptem la seguretat social, els ingressos del conjunt de l'Estat, paguem els catalans el 19,5% i només percebem l'11,3%. Això un any s'aguanta. 2 anys s'aguanta, però quan ja portem 30 anys que es van repetint exactament les mateixes xifres, canvia el nom del president del govern de l'Estat, canvia el nom del partit que governa l'Estat, però les xifres continuen mantenint-se, al final això acaba destruint la nostra economia. Allò que ens ofereix l'Estat, el centralisme en infraestructures, elements tan absurds com intentar portar el corredor del Mediterrani, el corredor de mercaderies del Mediterrani, intentar que passi per Madrid i intentar que acabi travessant els Pirineus en un túnel de 40 quilòmetres. És aquest model de l'Espanya radial, de l'Espanya centralitzada, que ens minoritza culturalment, que ens minoritza econòmicament i políticament i que, a més, ens fa anar pel món en una certa vergonya de pertànyer a un estat en una qualitat democràtica tan baixa com la que en aquests moments evidencia l'estat espanyol. I el contrast, hem de generar il·lusió en allò que anem a crear. Tenim l'oportunitat històrica i n'hem de ser conscients, som uns privilegiats, no només
en els 300 anys d'història que ens precedeixen, sinó som un privilegiat en el context econòmic, en el context polític en el que vivim. Tenim l'oportunitat de tenir un futur millor, de construir un futur millor, de construir a partir del vot dels ciutadans, del vot de cadascun de nosaltres, de construir aquesta futura república catalana, crear un nou estat que surti i que trenque en els vicis de segles d'un estat basat en l'oligarquia, d'un estat basat en unes èlits econòmiques catalanes supeditades a Madrid i que d'alguna manera han anat posant el freno de mà al nostre desenvolupament econòmic i social. I tenim aquesta oportunitat de crear aquest futur millor, un projecte més integrador, un projecte, i hem de ser-hi ambiciosos, i ho podem fer-ho perquè ho hem demostrat al llarg de la nostra història, podem crear un futur estat dels més avançats d'Europa, dels més avançats econòmicament i dels més avançats socialment. Vaig acabant, ens queden 8 mesos de campanya electoral, fins al 25 de novembre, perdó, el 25 de novembre he fet una barreja entre les catalanes i entre la consulta i les eleccions europees. Ens queden 8 mesos fins a la data de la consulta i aquí tenim 8 mesos de campanya contínua i necessitem l'esforç absolutament de tots. I pel mig, el 25 de maig, tenim les eleccions europees, unes eleccions que, com sempre, són importants perquè el fet de votar, el fet del nostre lema, votar és democràcia i democràcia és votar, sempre és transcendent per a un país, però ara ho és més que mai. Passar per les urnes el dia 25 de maig és més transcendent que mai. I el dia 25 de maig no només anirem a parlar, no només hem de parlar de procés, també parlarem i també ens juguem el futur d'Europa, també ens juguem i també hem de parlar de si Europa ha de continuar rescatant bancs o ha de començar a defensar les persones, de si hem de continuar visquent a l'Europa dels estats o hem de construir l'Europa de les persones i hem d'anar a Europa per a que es trenquen les situacions com l'oligarquia elèctrica que fa que en aquest país, en aquests moments, paguem l'energia, una de les energies més cares d'Europa, mentre les empreses elèctriques continuen tancant els seus balanços anuals en unes xifres i en uns beneficis absolutament astronòmics. Hem de parlar de tot això, hem de parlar del model de l'Europa que volem, d'esta Europa més social, menys estats i més persones, però òbviament està al mig del procés i això li fa que aquestes eleccions europees tinguin una transcendència brutal. Escolteu, fa 5 anys a Catalunya només vam votar el 37% dels catalans i de les catalanes, 37%. Si el dia 25 de maig només votem el 37%, el missatge que llançarem a Europa és de fracàs absolut, de falta de compromís en el procés. Per tant, avui, com fem sempre, no demanarem que feu suport a Esquerra Republicana, però el que sí que i volem demanar-vos que en sigueu plenament conscients que el dia 25 de maig el món ens estarà mirant, que ens contaran, que contaran quants anem a votar, que si no anem a votar això va en contra del procés. I també hem de ser molt conscients que si els partits unionistes, si PP, PSOE, Ciutadans, UPyD i companyia ne són més que els nostres, això és un missatge de cara al món de que estem perdent el procés i per tant això n'hem de ser plenament conscients de que no pot passar, que hem d'anar a votar, que hem d'assumir aquestes europees en absoluta transcendència, en absoluta ambició i que és un element i és una data important per al futur del nostre país. Repeteixo una mica les idees que transmetia, il·lusió en el procés, il·lusió en el futur, encomanem-la a la nostra gent, donem confiança en aquest procés, donem confiança en aquest futur i expliquem sobretot allò que ens ofereix l'estat espanyol perquè ha sigut i continua sent la fàbrica d'independentistes més eficient que hem tingut mai. Escolteu, si perdem el dia 9 de novembre, aquest país serà tractat com un país de vençuts. I em sembla que molts dels que som aquí sabem què significa això. Hem sigut tractats com un país de vençuts el 1714, el 1939, i estic absolutament convençut que tots els que som aquí farem el possible perquè Catalunya no torni a ser tractada com un país de vençuts. I per altra banda, tenim l'oportunitat que si guanyem podem fer un futur, un país molt més digne per als nostres fills i per a les futures generacions. Moltes gràcies.
estic encostipat, no paro de tossir, un desastre, colossal. Escolteu una cosa, al Canà passen coses molt estranyes, no és l'únic lloc on passen coses estranyes. Una d'elles, per exemple, és que fa molts anys que jo hi vinc, discretament, però hi vinc a passejar, i he vingut a veure els braus, i he vingut moltes vegades. I, en canvi, està ple de gent que no s'ho creu de cap manera. Molta gent que m'ha dit, no deu ser... Gent que em diu, deu ser la primera vegada que vens. I dic, no, sí, he vingut moltes vegades. Llavors algú m'ha dit, doncs deu ser la primera vegada que vens com a polític. No és veritat, jo he vingut com a polític a fer actes, a fer de tot. Però el més extraordinari és que, a més, m'he trobat un senyor de Pallejà, que ara viu aquí, que no sé on està, que ha posat, allà baix, que ha posat en dubte que jo sigui de Sant Vicenç dels Horts, del meu propi poble, perquè diu que en el meu poble tampoc no m'ha vist mai. Però encara ha passat una cosa més extraordinària, que una senyora que viu al meu carrer, que és un carrer que fa 80 metres de llarg, també assegura que no m'ha vist mai a Sant Vicenç dels Horts ni en el meu propi carrer, on fa 43 anys o 44 anys que hi visco. Cosa que primer m'ha provocat un cert daltabaix, diguem-ne, perquè he pensat, a veure si resulta que efectivament ni he vingut mai, ni visc enlloc, ni estic enlloc, ni potser ni existeixo. Però després, comprovant que sí que existia, perquè no parava de tossir i m'ha donat convenciment sobre l'existència meva, he arribat a la conclusió que sóc perfectament prescindible. Si ningú em veu, ningú sap qui sóc, ningú m'ha vist mai enlloc, etc., sóc prescindible. Això és molt positiu pel procés, perquè de fet jo me n'afarto de dir que jo només faré el que pugui, només el que pugui. I la gent, no, però heu de fer-ho tot, ja, però farem el que podrem, perquè per definició és impossible fer més que el que pots, no? I per tant la clau no és que jo o un altre, perquè hi ha també gent molt amable que m'ha dit, és que confiem molt en tu, i a mi m'alegra que la gent confiï en mi, però és evident que les coses no passen perquè un fa molt, sinó que les coses passen perquè n'hi ha molts que fan molt. La clau és que aquells que fem el que puguem siguem moltíssims. I de fet, si som molts els que fem el que podem, tenim moltes possibilitats de sortir-nos-en. Hi ha hagut algú que m'ha dit, a veure si em convences, de bona fe també, un senyor amable que m'ha dit, jo abans era de Convergència, i un altre que m'ha dit, jo abans era del Partit Socialista. La meva feina no és convèncer-us. No és convèncer-us. Jo no vaig amunt i avall per intentar convèncer la gent que voti Esquerra. Hi havia una senyora que estava molt enfadada que m'ha dit, i no us penso votar perquè ja no sé... M'ha dit el nom del qui? Un del vostre partit que no m'agrada gens. I dic, no passa res, no em voti, no passa res, no passa res. No passa res. No estem aquí perquè voteu Esquerra Republicana, estem aquí per salvar el país. No estem aquí per tenir un diputat més, o en lloc de tenir-ne 21, tenir-ne 22 al Parlament de Catalunya, o 35, com diuen les enquestes. M'és igual. Tenim un país per salvar, una economia per salvar, escoles i hospitals per salvar, famílies senceres per salvar. M'és igual, si algú no em vol votar, no passa res. Igual, de la mateixa manera, si algú s'obsessiona que sí que ens vol votar, que ens voti, no ens faltaria, diguem-ne, tampoc no ho impedirem. Però l'objectiu és intentar treure el país de la situació en la qual està. I és una situació duríssima, duríssima. I hi ha moltes coses que van bé, i el Lluís Salvador en repassava unes quantes, i és cert. Hi ha coses que van molt bé les exportacions, van molt bé les inversions estrangeres, van molt bé el turisme, va molt bé. Cada any batem el rècord històric de les nostres exportacions. Mai havíem exportat tant com ara. I això passa en el sector de l'automòbil i passa en el sector agroalimentari. I passa en el sector agroalimentari a Osona i passa en el sector agroalimentari a les Terres de l'Ebre. És veritat. I mai havíem tingut tants turistes com aquest any, és veritat. I mai havien deixat tants diners al nostre país com aquest any passat, veritat. I som la segona economia d'Europa que ha rebut més inversió estrangera l'any passat després de la regió metropolitana de Londres, veritat. Hi ha coses que van molt bé, afortunadament. I sobre aquestes coses que van molt bé, nosaltres construïm la nostra esperança.
La nostra esperança de que un dia, quan ens governarem a nosaltres mateixos, quan les decisions dependran de nosaltres mateixos, tenim moltes possibilitats de sortir-nos-en. Però al costat d'aquestes coses que van molt bé, també és evident que al nostre país hi ha molta gent que pateix. Molta gent que pateix. I hi ha molta gent que pateix molt. No només hi ha molta gent que pateix, sinó que hi ha molta gent que pateix molt. I pateix de maneres molt variades. Pateix perquè no arriba a final de mes, pateix perquè no pot pagar la llum, pateix perquè no pot pagar la hipoteca, no pot pagar el lloguer. I un dels símptomes més evidents d'aquest patiment, malauradament, em sentiu bé, encara que no pugin el volum? Sí? Al fons em sentiu bé? Sí? No cal pujar-lo. Ah, és culpa meva això? No. Vaig de moure perquè no ressoni així? Sí? Sí, però no sé on, A veure... No, va com va, Baixa una mica, no? Sí? Jo m'avanço i parlo més clar i més alt. I així no depenc tant de l'altaveu. Escolteu una cosa, al país hi ha molta gent que pateix molt i un dels símptomes més evidents d'aquest patiment és brutal, No estic tossint, ho veieu o no? Això és l'adrenalina, L'emoció de parlar en públic. Puja l'adrenalina i passen els símptomes de l'encostipat. I quan deixi de parlar i entri al cotxe, fotré un atac de tos monumental. Un dels símptomes més evidents del patiment del país és l'atur. L'atur. Hi ha molta gent que està a l'atur. I molta gent que està en un atur des de fa molt de temps. Atur de llarga durada. Per tant, és evident que hi ha molts motius també per la preocupació. I la gent et pregunta, què, com estàs? I jo sempre contesto, estem molt preocupats i també molt esperançats. Molt preocupats perquè no falten raons per la preocupació. I també molt esperançats perquè també és evident que som més dels que havíem sigut mai. Mai havíem sigut tants els que estàvem convençuts que havíem de fer un pas endavant i que ens jugàvem el nostre futur. Mai. Mai tants. I per tant, jo havia vingut aquí al Canà i mai havia vist tanta gent en una sala. Mai. I això em passa a tots els pobles de Catalunya. A tots. Per tant, hi ha molts motius per la preocupació, certament. I molts motius per l'esperança, també. També hi ha molts motius per l'esperança. I hi ha gent que diu, jo que us explicava abans, un que em deia, jo fins ara havia sigut de Convergència, i un altre que em deia, jo fins ara havia sigut socialista. Escolteu una cosa, el país l'hem anat fent entre tots. I el Partit Socialista ha fet coses molt positives. I Convergència i Unió ha fet coses molt positives, segur. I s'han fet coses molt positives des del món sindical i s'han fet coses molt positives des del món de la patronal. I s'han fet coses molt positives des dels consells parroquials i s'han fet moltes coses positives des del món dels botiguers o dels funcionaris. El país l'hem fet entre tots. I l'objectiu és continuar-lo fent entre tots. I l'experiència d'allò que hem fet entre tots els que sou més grans que jo, segur que recordeu un Alcanar o unes cases d'Alcanar o una Ràpita o qualsevol altre dels indrets de per aquí al voltant de fa 40 anys i sou conscients del salt brutal que aquest país ha fet? O no? O no han canviat de forma extraordinària els vostres pobles, els vostres carrers, els vostres serveis públics, les vostres escoles, instituts? Una de les proves que fa molt de temps que tinc vincles amb Alcanar és el director de l'institut que s'ha jubilat ara fa molt poc, no? No sé si està per aquí, està per aquí? Mira, oi que sí que fa molt de temps que tinc vincles amb Alcanar? Veus? Hi ha gent que no s'ho creu, però tinc testimonis, diguem-ne. Doncs, tots aquests canvis, un institut Alcanar, tots aquests canvis són canvis que hem anat fent entre tots i que hem fet entre tots en un context que no era senzill moltes vegades. Perquè la major part dels impostos que paguem mai s'han quedat en aquest país. Mai. I perdent més de la meitat dels impostos que paguem, hem fet coses extraordinàries. Un sistema educatiu extraordinari, un sistema sanitari extraordinari. Hem fet
Què hauríem fet si tots aquests recursos que hem pagat s'haguessin quedat aquí i haguéssim estat nosaltres els que haguéssim decidit què fèiem amb ells? Aquesta és una de les nostres esperances. Una de les nostres esperances és saber sumar la força i la voluntat de molta gent i saber sumar la voluntat i els recursos de molta gent a l'hora de construir un país millor. I davant nostre tenim la millor oportunitat que hem tingut mai. Tenim l'oportunitat de construir un país nou i pel sol fet de que és un país nou el que podem construir, tenim l'oportunitat de fer-lo molt millor. És segur que el farem molt millor? No, no és segur que el farem molt millor. I Esquerra Republicana encertarà totes les decisions que prendrà? No és pas segur. Fins i tot és probable que no. És probable que no, perquè de fet no hi ha hagut mai ningú que les hagi encertat totes. I per tant seria molt estrany que a partir d'ara hi hagi algú que sempre l'encerti. Ara, el que és evident és que la independència és una oportunitat per fer les coses molt millor. I que sense la independència d'aquest país, sense que les decisions en aquest país les prengui la gent d'aquest país, sense que els recursos d'aquest país es quedin al servei de la gent d'aquest país que tant els necessita perquè hi ha molta gent que pateix i molta gent que pateix molt, el que és segur és que aquesta oportunitat no la tindrem. Per tant, la independència és una gran oportunitat. Certament, és una gran oportunitat. Ara bé, com deia al principi de l'acte d'Alfons, d'aquí fins al 9 de novembre, la diferència fonamental que hi ha en el nostre país no està entre aquells que volem votar que sí i aquells que volen votar que no. No és aquesta la diferència fonamental. I és molt legítim que hi hagi gent que vulgui votar que no. És molt legítim. I tenen tot el dret a votar que no. I segur que no els hi falten raons, perquè tenen pors, perquè tenen incerteses, perquè hi tenen interessos. És legítim que hi hagi gent que vulgui votar que no. La diferència fonamental, per tant, no està entre aquells que volem votar que sí i que sempre hem volgut votar que sí i que sempre hem fet tot el possible per votar que sí i aquells que volen votar que no. La diferència fonamental està entre aquells que farem tot el possible perquè pugui votar tothom, els del sí i els del no, i aquells que estan fent tot el possible perquè no pugui votar ningú, ni els del no ni els del sí. La diferència fonamental és que nosaltres, la majoria dels partidaris del sí, farem de tot perquè els que volen votar que no puguin votar que no. I en canvi, molts dels que voldrien votar que no faran l'impossible perquè no pugui votar ningú, ni els seus. I els dirigents d'aquells partits surten públicament i diuen: tranquils, que no us deixarem votar. Com esperen tranquil·litzar a la gent dient-li que no la deixaran votar? Perquè en el fons el que li estan dient és: tranquils, perquè la vostra opinió ens importa un rave. Per això no us deixarem votar. Perquè si la vostra opinió ens importés, faríem tot el possible perquè la poguéssiu expressar. I la forma més clara d'expressar l'opinió és votant. I qui vol formar part d'un grup, els dirigents dels quals els importa un rave allò que pensem? De debò que volem deixar el futur del nostre país i, per tant, el futur de les nostres empreses i de les nostres escoles i dels nostres hospitals i de les nostres botigues i dels nostres camps i dels nostres vaixells de pesca en mans d'algú a qui els importa un rave el que pensem? De debò que no farem tot el possible per agafar les regnes d'aquest futur amb les nostres mans? Els hi deixarem amb ells? Una altra vegada? Encara més? Si les conseqüències d'allò que ells han fet i d'allò que ells decideixen són tan evidents i provoquen tant de mal a la nostra gent, els hi deixarem amb ells?
Per tant, la diferència fonamental d'aquí fins al 9 de novembre, el 9 de novembre hi haurà una diferència molt important. Uns votarem que sí, uns votaran que no. D'acord? Però d'aquí al 9 de novembre la diferència fonamental està entre aquells que volem votar i volem que voti tothom i aquells que no ens volen deixar votar. I nosaltres, en el Partit Socialista, per posar un exemple, no li demanem que sigui independentista. Jo no li demano als dirigents del Partit Socialista que siguin independentistes. Si ho fossin, estaria molt content. Però no els hi demano això. El que els hi demano és que no impedeixin que la gent pugui votar. No els estic demanant que votin que sí. Els estic demanant que no impedeixin que la gent pugui votar que sí, que no, o en blanc. I quan algú diu és que el Partit Socialista està en contra del referèndum i del procés, no és cert. No és cert, perquè la majoria dels seus alcaldes i les Terres de l'Ebre és més evident que enlloc, potser. La majoria dels seus alcaldes i dels seus regidors estan a favor del referèndum, del procés, de que la gent vagi a votar i ho decideixen i ho voten en mocions en els seus ajuntaments. La majoria dels alcaldes i regidors del Partit Socialista estan a favor del referèndum. Qui està en contra són els seus dirigents, però no la majoria dels seus quadres. I curiosament o no, som nosaltres qui farem tot el possible per donar veu en aquells que volen votar quan els dirigents del seu partit fan tot el possible perquè no puguin votar. Clar, no és estrany que la gent digui, escolta, jo potser que canviï de lloc. Perquè si resulta que els meus no em volen deixar votar, ni tan sols a mi, que sóc alcalde o regidor d'aquest partit, i en canvi els d'un altre partit faran tot el possible perquè jo pugui anar a votar, és que fins i tot, jo estic convençut que hi ha gent que vol votar que no, que vol anar a votar. I després potser votarà que no, però que vol anar a votar. De fet, hi ha molta més gent, hi ha un 60% que diu que votarà a favor de l'Estat, amb més o menys entusiasme, de l'Estat independent. Però resulta que hi ha gairebé un 90% que diu que s'ha d'acceptar el resultat del referèndum sigui quin sigui. Per tant, vol dir que hi ha molta gent que vol votar que no, que diu que si surt que sí, ells ho acceptaran. Bé, és que només faltaria. Perquè, de fet, jo fins ara quantes vegades he perdut? Tots em veieu, els del fons també, veieu els gestos que faig, sí? Quantes vegades he perdut? I què he fet? Acceptar-ho. Jo que sóc independentista de tota la vida, quantes vegades no he aconseguit el meu objectiu, que és la independència de Catalunya? Doncs un munt de vegades. I què he fet cada vegada? Doncs acceptar el resultat i continuar treballant. I per tant, si un dia els del no perden, què han de fer? Acceptar el resultat. I si volen, continuar treballant, només faltaria. I nosaltres els garantirem que puguin treballar tant com vulguin. Nosaltres estem en aquest procés no per privar de drets a ningú, sinó per donar drets a tothom. Per afegir drets a tothom. No per retirar-li cap dret a ningú. I és evident que aquest procés, per sort o per desgràcia, no el farem amb tothom, perquè no tothom hi voldrà ser en aquest procés. No tothom voldrà votar que sí. Ara, també és evident que nosaltres fem tot el que fem pensant en tothom. En tothom. I això és el que ens legitima. És això el que fa que tinguem raó, que ho fem pensant en tothom, amb els drets de tothom, perquè tothom hi guanyi, perquè tothom hi guanyi drets, perquè tothom hi guanyi recursos, perquè l'opinió de cadascun dels ciutadans d'aquest país sigui més rellevant del que ha estat mai. Ho fem pensant en tota la nostra gent. I aquest és un país en el qual, i em sembla que està bé recordar-ho de tant en tant,
és un país en el qual el 70% de la gent que viu en aquest país o ha nascut fora de Catalunya, o almenys té un pare nascut fora de Catalunya. El 70%. I resulta que el 60% de la gent vol votar que sí a la independència. Extraordinari. És tan extraordinari que probablement no s'ha vist mai enlloc una cosa així. Per això l'Estat i els seus aparells estan tan sorpresos i tan preocupats. I per això responen de forma tan agressiva. Perquè no s'ho esperaven, perquè no s'ho pensaven. Perquè, afortunadament, nosaltres hem sabut sumar gent per diverses vies, per vies de caràcter emocional, la gent que està enamorada de la seva llengua, de la seva cultura, de la seva història, però també els hem sabut sumar per la banda racional, la gent que pensa amb la seva butxaca, amb els seus impostos, amb les seves infraestructures, amb els seus serveis públics. I també estem sabent sumar, espero, a tota aquella gent que es vol sentir dignificada en la seva opinió, en el seu vot. Per tant, per qüestions emocionals o per qüestions econòmiques o per qüestions de dignitat, cada vegada hi ha més gent que vol votar que sí. I aquesta és la nostra funció, sumar gent en el sí. Una senyora em deia, és que no et tornaré a votar. No passa res, és que el meu objectiu no és que em voti, ja ho he dit abans. El meu objectiu és convèncer els que no estan convençuts. No maximitzar la mobilització dels ja convençuts, sinó maximitzar el trasbassament de no convençuts a convençuts. Aquest ha de ser l'objectiu. L'objectiu ha de ser convèncer els que no estan convençuts i ser molts més. Aquest és l'objectiu. I, en definitiva, com deia fa un moment, tot el que fem ho fem pensant en tothom, perquè resulta que tothom que viu en aquest país, tothom que viu en aquest país, és o serà, potser algú encara no ho és, però tothom és o serà els nostres pares, fills, cunyats, gendres, joves, sogres, o no? I què els hi desitgem en els nostres? Doncs el millor. El millor. I si la gent percep que l'estimem, preferirà ser dels nostres que dels altres que no els estimen, perquè en general la gent, hi ha de tota la vida, però en general la gent prefereix sentir-se estimada que no estimada. I hi ha gent que diu, però i com sabem que tu no sé què? No ho sabem, no ho sabem. Ara, el que sí que sabem és que el que hem fet fins ara, no jutgeu per allò que diem, sinó teniu tot el dret. Teniu tot el dret a no creure-us res del que dic. D'acord? No us ho cregueu. No en jutgeu per allò que dic. Jutgeu per allò que hem fet. Això sí. Jutgeu per allò que hem fet. I qui des del primer moment, i qui sempre, i qui sense fallar mai ha estat al costat de la gent de les Terres de l'Ebre i s'ha preocupat del càstor i s'ha preocupat del riu? Qui? Qui ho ha fet des del Parlament de Catalunya, des del Parlament Europeu? Qui? Doncs us agradarà més o menys sentir-ho, però és la gent d'Esquerra Republicana.
Per tant, si voleu, no ens jutgeu per allò que diem, sinó per allò que ja hem fet. I segur que hi ha coses que podríem haver fet millor, i segur. Però també és evident que qui més s'implica, qui més hi és, qui sempre hi és, som nosaltres. Fins i tot molt abans que jo fos membre d'aquest partit. Hi ha gent que diu, però és que no heu sabut fer una candidatura unitària. Bueno, escolteu, qui ha fet la candidatura més cívica de totes, a les europees? Qui ha posat al capdavant a un independent com en Terry Cabras? Som nosaltres. No els altres. Qui ha fet una candidatura més transversal i ha sigut més generós i ha ofert un lloc que potser serà un lloc de sortida al dirigent d'un altre partit, som nosaltres. Cap altre. Ningú més. Ningú més fa això. Mai. Enlloc. Nosaltres sí. Qui renuncia a tenir el número 1 i el número 2 som nosaltres. Busqueu algun altre exemple en algun altre lloc, en algun altre moment de la història. Jutgeu-nos per allò que fem. Jutgeu-nos per la generositat que demostrem, pel compromís, per la feina, per la constància. Quan no hi havia ningú que fos independentista, els nostres ja hi eren. Doncs, si jutgeu per la generositat i per la constància i per l'esforç i per la voluntat i també per l'eficàcia en la defensa d'aquestes terres, jo em sembla que el més normal del món és confiar en Esquerra Republicana. I escolteu, i si no voleu confiar en Esquerra Republicana, no passa res. Confieu en qui vulgueu. Però sobretot, prengueu les vostres decisions pensant en el vostre país, en les vostres comarques, en els vostres pobles, amb els vostres fills, amb els vostres nets. I quan tingueu algun dubte, penseu què és el millor pels vostres. I si busqueu allò que és bo pels vostres, trobareu allò que és bo pel conjunt de la gent d'aquest país. Moltes gràcies.